Upavista Konasana. Prepareu-vos una manta ben plegada, així de canto, de manera que aquest canto us vinguin els ossos de la pelvis ben al canto de la manta. La postura ens ve de Paschimottanasana. Obrim cames a l'obertura que ens va bé i el treball serà anar obrint i anar portant els engonals interns a baix i enrere, a baix i enrere. Tot fent això, fem Urvastasana, mantenint les plantes dels peus obertes. Inspireu i gireu a la dreta i a l'esquerra, procurant que el gir ens vingui de la cintura i que els braços no ens vinguin cap a la cara. Seguidament agafarem un cinturó, una cinta que tinguem, tornem encara a treure els talons en fora, a girar els nostres engonals, passeu la cinta per davant del taló, com si féssiu Maha Mudra, i us aneu estirant a baix, separant els colzes. Pugem. Canviem a l'altre costat. Començant per aquell gir que hem fet abans ja. Agafeu cada cap de cinta amb una mà, aneu separant els colzes, baixant, separant i baixant. De manera que el que volem és que el ventre estigui damunt de la cama. Si arribeu amb la mà, podeu passar la mà a l'exterior del peu per acabar de girar el tronc, baixant. I finalment farem Adho Mukha Upavista. Per fer això, simplement ens deixarem endavant. Aquelles persones que no poden baixar endavant, podeu fer servir una cadira, podeu fer servir un moble, us doni suport, un sofà, i aneu baixant per tenir aquest suport. Els que sí podeu baixar, torneu a girar els vostres engonals, torneu a obrir talons i aneu entrant suaument en la postura mantenint l'obertura de la planta del peu i dels talons. I pugem. És una bona preparació tant per Paschimottanasana final com per Baddha Konasana.